circle leading to nowhere. And I'm tired now anyway, I've lost my face, my dignity, my look. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Ferozment ens amaven del matí a la nit. I tot ho recorde mentre vas estrenant la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vento l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenent l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i tècnics. Es desperta, de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, el gentment besante para un múscul i després el besonte. Nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar als revolcons entre besos i arraps. Què voleu que faig? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses. Les estances de rima, de rimes de vell. Després, quan vaig a terra, de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars. Això no deu ser, que no estem en l'edat, tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Carnamals com nosaltres en som parits ben pocs. I si estan les estrelles, els amants. There is life out there, don't be scared. I found a good job and I go to work every